Les obres del nou enllaç del Molinar obligaran pròximament a fer modificacions en el trànsit a l'autopista del Llevant. A partir de la pròxima setmana, els vehicles que circulin per l'autopista del Llevant en direcció cap a Palma s'hauran de desviar per aquesta nova carretera de dos carrils per poder accedir a ciutat. A partir de dimarts que ve, els conductors es desviaran a l'altura d'on es desenvolupen les obres del nou enllaç per aquesta nova via provisional que queda a mà dreta i que s'allarga fins l'enllaç de la via de cintura. Serà durant 3 mesos i suposarà reduir els 3 carrils actuals d'accés a ciutat per 2. Pedir disculpes per anticipado por todas estas obras que van, sin duda, encaminadas a mejorar en un par de meses un problema histórico de la ciudad de Palma y un problema histórico de unos vecinos que a partir del año que viene van a tener pues una mejora enorme en la calidad de vida. Per evitar retencions d'accés a Palma, el Consell de Mallorca recomana als conductors sortir per l'enllaç del Coll d'en Rabassa o pel del polígon de Son Oms. La segona setmana de novembre es desviarà el trànsit en el mateix punt de l'autopista, però en direcció cap a l'aeroport. A partir de llavors ja funcionarà la nova carretera que permetrà accedir als conductors al Molinar, però únicament d'entrada. La institució insular espera que el nou enllaç del Molinar estigui totalment operatiu a partir de febrer de l'any que ve.